La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, lletres blaves. El microones 3000. A l'habitació. Ja pots aconseguir per només 3.000 euros aquesta fantàstica caixa forta amb el disseny d'un microones. Posa-la al lloc del microones quan vinguin convidats. Aquesta caixa forta inclou una pantalla LCD a l'exterior amb què pots activar el vídeo d'un plat girant. La gent es pensarà que és un microones real, ja ho saps. Gasta't tots els estalvis comprant-te una caixa forta a la qual no podràs posar res. Però podràs fer el fatxent amb els teus amics, convidats, cosins, germans, a qui tu vulguis, ja que pots triar diferents vídeos. Què hi ha avui per dinar? Pollastre rostit, patates al microones i altres plats més gustosos. Bistec, llom, peix, n'hi ha milions. I també inclou una targeta de memòria perquè si graves el teu microones real puguis veure el vídeo a la caixa forta. No t'ho pensis més i truca! Aquest és un model nou. La gent es queixava del model antic, clar que era més car, però a més sí que funcionava el microones. El problema era que la gent no se'n recordava de treure les coses metàl·liques que hi posaven a dins. Ves quines coses! Aquest anunci és de ficció. Si el vols fer realitat, contacta amb mi. Els relats que publico en aquest projecte són gratuïts i ho continuaran sent. Però si us agrada el que faig, ara teniu l'oportunitat de donar suport al meu projecte gràcies a laixeta.cat. De veritat que són moltes hores de feina, però qualsevol aportació serà molt benvinguda. I si no pots aportar, pots compartir els relats amb els teus amics. Això també m'ajuda molt. Moltes gràcies.